Bueno, bon dia, moltes gràcies. Intentaré decodificar una miqueta què vol dir això d'Indústria 4.0 amb la meva humil opinió. Val? Per fer-ho necessito agafar una miqueta de context. Llavors, què és això de la digitalització? Us porto una definició que me l'he treta de la màniga per aquest context, tot i que digitalització també vol dir masses coses. Per mi, per recuperar la primera idea que us estava dient, què és transformació digital, al meu entendre? Ja fa temps que hem entès que això no va només a tecnologia i fins i tot hem entès que en alguns casos i en alguns sectors el més rellevant no és la tecnologia. I que si a mi em dieu ara què vol dir transformació digital, al meu entendre vol dir estàs preparat per canviar i no deixar de canviar mai més? Llavors, aquesta capacitat de canviar i no deixar de canviar mai més comporta, estàs disposat a incorporar noves tecnologies, estàs disposat a modificar processos, la gent canvia per imperiosa necessitat. Molt pocs són capaços de canviar per una anàlisi racional del que s'ha de fer. Per tant, què és digitalització, en la meva humil opinió? Utilitzar la informació per escalar processos. Vull dir, coses que feies d'una determinada manera, utilitzant informació, ets capaç de multiplicar el volum d'una manera exponencial. Si això fos cert, que intentaré argumentar una miqueta més, escalar vol dir millorar amb eficàcia, tenir millors costos, augmentar millor, tenir més volum, arribar a més territoris, arribar a més segments, arribar a més mercats i processos poden ser orientats a productes o orientats a serveis. A mi em sembla que la gràcia del digital és com utilitzo la informació per ser més eficaç, reduir costos, o millorar temps, augmentar qualitats, etc., amb els productes o serveis que jo genero. Ja veureu que sembla una miqueta raro, però després va agafant corda. Venim d'una època anterior que era la informatització. Tot això, ara en diem de tot digitalització, però va haver-hi temps que en dèiem estic informatitzant l'empresa. No? Quan informatitzaves l'empresa, el que feies era mecanitzar per escalar processos. Mecanitzaves perquè les operacions fossin més escalables. Per a mi la diferència entre dir estic informatitzant i estic digitalitzant és que ja no és un tema de mecanitzar, d'enginyeria, sinó que és un tema d'incorporar processos d'informació. Em sembla que ara, aquests dies actuals, aquesta temporada, aquests moments que vivim ara, el que estem fent és utilitzar la informació per escalar processos en temps real. Aquest és el repte que se'ns demana ara. Ara tothom us parla de Big Data, una altra frase d'aquestes que ens haurien de penjar tots un pal a vegades, però no us ha passat a vosaltres? La majoria de projectes que conec de Big Data es fan amb Excel? No? Em sembla que quan diuen has de fer servir la informació i has de millorar la teva capacitat de capturar dades en temps real i has de millorar la capacitat que tens de processar aquestes dades, això hi ha sectors d'activitat que ho han fet tota la vida. Vés-te'n a Danone i digue-li és important que utilitzis informació. Diu, perdona, tinc segmentats els patrons de consum de la ciutadania barri a barri. De què m'estàs parlant? El que passa ara és que ens demanen que ho processem en temps real. El que estem tots intentant fer ara és, en temps real, capturar la informació i processar-la. El viatjant que envies a territori i ara l'envies amb una tablet per agafar la comanda és perquè vols processar en temps real. En temps real li vols dir si tens estoc o no. En temps real vols muntar el camió de repartiment de manera que es toques de manera que farà el repartiment. El repte ara és fer tot això en temps real. I per tant estem utilitzant la informació per guanyar escalabilitat en processos en temps real. I em sembla que si estem d'acord amb aquesta progressió que estic intentant argumentar, perquè primer mecanitzàvem per ser més eficients, després vam incorporar la informació per ser més eficients, i ara estem intentant fer-ho tot això en temps real, em sembla que ara el que passa amb Indústria 4.0 és que torna al born, dona la volta al món i torna al born. Ara el que estem fent és, podem
tornar a repensar els processos de mecanització, els processos industrials, els processos fabrils, gràcies als sistemes de recollida d'informació que tenim i intervenir-hi en temps real? No sé si estic complicant molt o si és... això no es fa a les 9 del matí, però em sembla que quan diem indústria 4.0 és tinc que ser capaç d'intervenir en els processos de fabricació, en els processos industrials, a partir de la gestió de la informació en temps real. Sembla una tonteria, però vol dir, ala, torna a pensar-ho tot. Val? Si això fos cert, i aquesta fos una definició d'indústria 4.0 que no triomfarà, perquè quan tu fas una descripció d'una cosa i s'ha de llegir dues vegades, a veure què vol dir, vol dir que no l'has fet bé, val? Però cadascú arriba fins on arriba, jo no sé fer-ho millor. Val? A mi em sembla que quan diem indústria 4.0 estem parlant d'aquestes coses, de mecanitzar, d'informació, d'eficàcia, en temps real, estem parlant d'aquesta atmosfera de coses. Si això és cert, quins són els reptes? Hi ha una derivada d'indústria 4.0 que se'n va als processos de fàbrica. Val? I ara, per tant, com que som tots així, ens sentireu parlar de Smart Factory, que vol dir què passa si jo sóc capaç de posar sensors i gestió de la informació en temps real en els processos fabrils o en els processos industrials. Té una derivada molt forta en logística. La foto de la dreta són aquests famosos robots d'Amazon i de com gestionen ells els magatzems i la logística. I torna a ser el mateix, sensorització, control de dades i processament en temps real per millorar l'activitat. Aquesta foto d'aquí de l'esquerra és menys coneguda. Això és gas natural fenosa que monitoritza amb sensors en temps real l'execució de l'obra pública a la via urbana. Abans tenien un senyor que anava amb casco i armilla groga passejant per les rases, dient, soy el jefe de zona, que vinc a veure com està això, i ara ho estan fent de manera remota, amb sensorització, etc. En qualsevol cas, és aquest tipus de processos que es poden repensar. No és res que no sapigueu, molts de vosaltres aquí en sabeu molt més que jo, per tant, aquí només apunto aquesta línia, de sensoritzar processos de producció i sensoritzar processos fabrils. Això em porta a la capacitat de personalitzar ja a fàbrica. Això fa que, això ho hem vist tots fa molt de temps ja amb els cotxes, que encarregues el cotxe i els seients, el color, després tarden 6 mesos i se retrasen a portar-te'l, però s'espera d'una indústria 4.0 que tot això sigui una miqueta més àgil, però faig broma, però ja m'enteneu. És a dir, que aquesta capacitat d'intervenir en el moment de la producció hauria de tenir una derivada en com desenvolupes l'offering al mercat. I ara ja comencem a entrar en els temes que realment m'obsessionen, que és, a mi em sembla que la digitalització fa que els productes tinguin una tendència a evolucionar cap a serveis. La gent que està en processos industrials està sovint, no vull generalitzar, segur que aquí a la sala hi ha moltes excepcions, la gent que està en processos industrials acostuma a estar molt a prop de producte. I crec que hi ha una oportunitat per fer un viatge des dels processos industrials cap a les lògiques de servei. Porto un exemple que el tinc ja molt arrossegat perquè l'he fet servir molt, que és, utilitzant sensorització, això és una tirita, això que porta aquesta persona aquí al canell, és una tirita que mesura nivell de glucosa en sang a partir de l'anàlisi del pH del pH del teu suor, no? Encara que no ho suïs, del pH de la pell. No? Aquesta tirita que mesura el teu nivell de glucosa en sang té un sensor i això dispara una alarma que no l'envia pas a la NASA per satèl·lit, sinó que l'envia amb una microona molt petita al mòbil, que el tens encara no a 50 centímetres de la tirita. Vull dir que el nivell d'intensitat que està fent servir aquesta tirita, d'intensitat de senyal, és tan baix que això que estic fent servir ara per passar les diapositives és terriblement més potent a nivell d'intensitat de senyal que no pas això pels usos que ha de tenir. Això vol dir que si el portador d'aquesta tirita es posa a 350 de sucre, el
mòbil processa i es disparen a béns. Per exemple, et truca un metge i et diu, escolta, que potser ens estem passant, val? O el telèfon es posa a pitar de color vermell com un loco, el que haguem definit. Algú de vosaltres em podria dir, bueno, però això a mi, jo, vols que et digui, jo ja m'ho conec el meu cos, o ja m'ho miro cada matí, o que sigui, si fóssim diabètics. Però m'agrada posar els exemples sempre contra tercers. El meu pare va morir ja, però el meu pare vivia en una casa de pagès, casa nostra, en un poble de l'Empordà que es diu Siurana d'Empordà. Algú coneix Siurana d'Empordà? Perquè no ho coneix ningú. Són 80 habitants censats. Hi ha més cavalls i ovelles que no pas persones allà. Llavors, el meu pare vivia a 78 anys en un poble de l'Empordà, 80 habitants, sol, perquè ja era viudo. Només té un fill, que sóc jo, que avui estic aquí, la setmana que ve estaré a Madrid, l'altre dia estic a no sé on, i el meu pare vivia sol, molt tossut i molt cascarràbies, no volia ningú per allà donant voltes, i era diabètic. Si el meu pare hagués tingut aquesta tirita, jo sé que si es posa 300 de sucre el truca un metge, i que si es posa 400 de sucre, no sé quina xifra ja es pot considerar una bestiesa, com que està geolocalitzat, hi va un metge, hi va una ambulància, a mi m'avisen. Quan hagués pagat jo per aquesta tirita? I el truco és, no hagués pagat res. No la venen. Quan hagués pagat de quota mensual per aquest servei? Això ja no va de vendre tirites. Això va de muntar un servei de monitorització de malalts diabètics. I em sembla que és una altra categoria de reflexió. Si tu fas tirites, ets una commodity d'aquest nou negoci. Si tu ets partner d'aquest negoci de servei, jo crec que estàs davant d'un gran mercat i d'un gran potencial de negoci. Crec que a vegades en els nostres associats, parlo com si jo fos dels clústers ja, els hem d'ajudar a... Tens la capacitat tecnològica de produir una tirita, hauries d'intentar fer el salt a dissenyar un servei. Perquè em sembla que va d'això. No? Perquè si no, et quedes en un lloc que vas a preu. Si tu només ets el fabricant de la tirita, vindrà un xino i la farà més barata. I ara què fem? Val? En canvi, si tu ets part de la cadena que ha dissenyat i produït un nou servei, crec que agafes una posició que té una miqueta més de recorregut. Val? Una miqueta més de recorregut. Vale. Això fa que estiguem parlant, insisteixo, al meu humil entendre, amb una nova cadena de valor. Intento explicar-me. Fins ara hi havia fabricants, distribuïdors i consumidors. No? Mercedes-Benz fabricava cotxes, hi havia una xarxa de tallers i de punts de venda, i hi havia gent que comprava Mercedes-Benz. Hi havia la... Múnich, per parlar de gent de casa, que fa sabates, fa... El Xavi Berneda va dir, fa espardenyes, i diu, no, espardenyes, no, fa bambes, no sé, això que fa, fa sabates, té una xarxa de botigues i una xarxa de distribuïdors i punts de venda, online, offline, tot el que vulgueu, i després hi ha uns consumidors. Fins ara, les marques treballaven, consideraven com a client el distribuïdor, i com a consumidor al punt final. Llavors, Nike tenia acció comercial amb els seus distribuïdors, o DAM, no? Diu, 10 per 1, per cada 10 caixes que em compres te'n regalaré una, i això és acció comercial amb la teva força de vendes, i en el consumidor el missatge era aspiracional. Llavors, jo veig els anuncis d'estiu de la DAM i penso, ostres, si em bec una cervesa DAM, igual... M'he deixat barba, perquè veig que tots portaven barba, i he pensat, igual estic en un sopar d'aquests tan guais un dia i tot, eh? És aspiracional. A mi no feien acció comercial, a mi feien acció aspiracional, desitjo el producte, però l'acció comercial la feien amb el punt de distribució. O els de Nike. Jo veig els anuncis de Nike i dic, ostres, si me'n compro unes, igual em poso fibrós pel sols fet de comprar-la. Val? I en canvi, el que és estratègia comercial la feien en punt de venda. Ara ha canviat, i la marca vol conèixer i gestionar la relació amb el consumidor final. Nike el que està fent ara és, ha fet una app, i si tu arranques a córrer,
amb les seves sabates, perquè les seves sabates porten un xip a no sé on, ells et diuen si has millorat amb entrenament, la teva freqüència, no sé què. Bueno, Nike està intentant construir relació ja no només amb la xarxa de venda, sinó que està intentant construir relació també amb el consumidor final. Ho estan intentant tots. El tema és, els fabricants volen expulsar a l'intermediari de la relació amb el client. I ara hi ha una guerra encoberta, no, ningú ho ha dit en veu alta, però hi ha una guerra pel control del client i aquesta guerra es tradueix en qui captura la dada, qui captura la informació. Nike està intentant que el punt de venda no sàpiga res del tio que compra unes sabates. Està intentant que el punt de venda no sàpiga si aquella persona corre molt o poc, amb exterior o amb interior, amb pista o a muntanya, si fa triatlons o no fa triatlons. I la informació de que fa, la informació de que fa triatlons i corre 6 km al dia la vol Nike i no la comparteix amb el distribuïdor punt de venda. Si tu ara tens un cotxe una miqueta nou i vas al taller a fer la revisió, el mecànic, ja van tots amb bata blanca, us heu fixat que ja van tots molt nets, el mecànic punxa un cable en un ordinador en el cotxe i diu, ui, estàs malament d'oli. I t'hem de canviar l'oli i les pastilles de freno del darrere. Però al punxar aquell cable ha capturat moltíssima més informació que ell ni l'enflaire i va directe a fàbrica. I fàbrica sap que apretes molt amb autopista, que gairebé no vas mai per ciutat, que estàs movent-te per no sé on, i comença a tenir paràmetres de la teva activitat com a conductor que seran molt rellevants per vendre't un altre cotxe d'aquí 4 anys. I que podrien ser molt rellevants si els comparteixo amb l'asseguradora i calculem la teva prima d'una altra manera. A Espanya ja hi ha dues companyies asseguradores que si comparteixes la telemetria del teu cotxe et revisen el preu. No és tan loco, això. El president de Ford se li va escapar en una conferència d'aquestes que t'animes i xerres, se li va escapar, va dir, sabem com conduïu cada un de vosaltres. Els fabricants tenen la vocació de conèixer més informació de l'usuari. Si això és així, alguns dels que proveeixen el fabricant han de prendre una decisió. És a dir, si jo sóc fabricant de components de vehicle, tinc que entendre que el que munta cotxes, que és el Mercedes, està obsessionat per capturar dades de client final. I si jo sóc capaç del complement que jo estic generant, sensoritzar-lo i generar un flux de dades pel fabricant, seré un proveïdor valuós. Jo puc sensoritzar la meva fàbrica per ser més eficient, però també podria sensoritzar els meus productes per servir millor al fabricant que m'ha fet aquell encàrrec, conscient d'en quin liu està aquell home ara. A vegades hi ha gent que em diu, mira, hem fet una màquina que els tallers podran enxufar-la i capturar tota la informació i tal. Estàs prenent partit. Amb una guerra entre fabricants i punts de venda, acabes de prendre partit, acabes de personar amb una solució. No sé si m'estic explicant, Els distribuïdors de cotxes, els punts de venda de cotxe, ara van locos per capturar informació perquè han detectat perfectament que el fabricant de cotxes els està deixant secs de dades. Llavors, entendre aquesta cadena a tu dona l'oportunitat de pensar solucions pels venedors de cotxes o pensar solucions pels fabricants de cotxes. Però has d'entendre aquest fenomen. Val? Tu no pots dir només, ostres, jo faig unes bieles perfectes, tu. Són bones, fiables i tal. Bueno, ells tenen un altre problema ara. La biela pot generar dades? Aquestes dades les poden capturar? M'ajudarà a vendre més? Ja és un altre... Ja no és només producte, insisteixo. No? L'altra idea és, que lliga amb, amb les anteriors, aquesta tirita que us he ensenyat abans que fa que puguis inventar-te un servei de monitorització de malalts diabètics gràcies a un producte, que és la tirita, que puguis inventar-te aquest servei, demana una cosa que a mi m'agrada dir, aliances insospitades. Els negocis tindran uns reptes al seu davant que per resoldre'ls necessites
insisteixo, aliances insospitades. Què vol dir? Ara imagina't que el mirall fa aquesta tirita. Per passar a servei, el mirall no està preparat, el mirall és líder a Espanya amb insulina. Què li passarà al mirall si no espavila? El de la tirita vendrà 100.000 tirites a 100.000 diabètics a Espanya. I quan els tingui fidelitzats a un servei de quota mensual per rebre aquesta monitorització i aquestes alertes, el de la tirita un dia tindrà una idea i dirà: calla, trucaré al mirall, perquè he pensat que ja que els envio la tirita, també els enviaré 10 càpsules d'insulina cada mes. I si tinc 100.000 clients que em compren 10 càpsules d'insulina, sóc un player. Llavors trucarà al mirall i dirà: hola, el mirall, sí. Escolta, la capsa de 6, a quan va? I el del mirall dirà: va, mira, que t'ho miro. 8,50. I el de la tirita, que en ven 100.000 cada mes, dirà: 8,50, 8,50, és que he fet números i m'aniria millor 6. I el del mirall li dirà: no, a 6 no pot ser. I el de la tirita li dirà: no ho has entès, els vull a 6. I t'acaben de fer fora del tinglado. Val? Si el mirall vol reaccionar a això i ser ell el de la tirita, té que organitzar-se per donar una capa de servei. I qui trucarà quan te poses a 250? I el mirall no està organitzat per muntar un servei de teleassistència. I si resulta que el futur del mirall passa per una aliança amb Prosegur, que té un senyor sentats en una taula esperant que es posin a llum verda, i si es posen a llum verda truquen al número que els hi diuen. Ha sonat l'alarma, dime el código. Papallona, perfecto. Saps això, el rotllo aquest? Si ja estan preparats per fer això i tenen hores valle sense ningú que contesti, potser és l'aliança del mirall per muntar un servei de monitorització de diabètics i tal. En el moment zero, quan tu fas el pla estratègic del mirall, però segur no et surt a la foto. I crec que aquests exercicis seran necessaris. El mapa d'aliances acostumarà a ser insospitat. Enhorabona per una trobada interclusters, perquè sospito que les aliances no seran dintre del clúster. Dintre del clúster les aliances són perquè hem de ser més grans, hem de tenir més tamany, hem de tenir més no sé què. Però aquest salt ja que demana unes aliances que no són naturals i que són insospitades. I no serà fàcil. L'altre és que si jo estic sensoritzant la fàbrica i tal, genera uns fluxos de dades, i si fins ara havia sentit parlar d'espionatge industrial, tremoleu. Perquè ara un tercer captura aquest flux de dades i ho sap tot dels teus paràmetres de productivitat i eficiència. Ho sap tot. La gran amenaça ara és què passa amb la seguretat dels fluxos de dades que estic generant. Ja parlo de la seguretat de hacker. Després se podria parlar de que ara tot això és cloud, que diuen, llavors totes les dades on estan i qui té accés i tot, apareix un paràmetre de seguretat que sempre hem tingut, però que ara és terriblement nou i revisitat. Tenim un repte de seguretat important. Aquesta notícia és de fa un anyet, sabeu això del cotxe autònom? Doncs van uns hackers i tu vas amb el cotxe i dius: però què fa? Aquests fluxos de dades són sensibles, i si estàs sensoritzant fàbrica i els teus paràmetres... Un fabricant que feia... Un dels fabricants que participava en el procés de les peces necessàries pels motors de la Boeing tenia uns llindars de resistència en els seus materials que el feien més competitiu, etc. I tots els paràmetres de fabricació i producció és un flux de dades que va ser interceptat, i ara més gent fa motors amb aquells paràmetres de resistència. Abans la seguretat era que ningú entri a la fàbrica. Control d'accés. Ara la seguretat se'ns ha complicat una miqueta més. No? I aquesta és l'última idea de les que portava, que és la que m'interessa molt. La majoria de sectors industrials, per fer aquest viatge, necessitaran un talent que no està disponible. A veure si us explico. Són dos fenòmens. Un és, jo crec que l'hem de verbalitzar, perquè si no els del digital ens ho creiem tant, que sempre intentem donar un missatge positiu, però hi ha ombres. La mecanització de processos genera atur.
No hi ha cap dubte. Quan tots els cotxes siguin autònoms, els taxistes no sé on treballaran. Però si jo puc treure el telèfon i demanar que vingui un cotxe, el senyor de dintre que dóna conversa no cal. A Espanya hi ha 60.000 taxistes, a Barcelona 13.000. Què tardaran a estar tots a l'atur? 15 anys? 18? Apple té les fàbriques per fer iPhones a Xina. Hi ha un fabricant a Xina que fa els iPhones d'Apple. Aquest fabricant a Xina té 13 fàbriques. Fa 3 mesos en van mecanitzar una d'aquestes fàbriques i 50.000 xinos van anar a l'atur. La mecanització genera un tipus d'atur. Per poder fer aquests processos de mecanització, el propietari d'aquesta fàbrica necessita un tipus de talent que fins ara no tenia. L'atur que genera no el pot reciclar per cobrir aquestes noves necessitats, és un altre perfil. L'enginyer que controla els taxis a Barcelona, que controlarà els taxis a Barcelona, no serà un taxista reciclat. I si ho fos, és un, però no seran 13.000 taxistes reciclats els que faran això. Doncs per una banda, això genera uns espais d'atur que acabaran sent un tema social que haurem de mirar com el resolem. Jo tinc una proposta, eh? Els robots han de pagar quota a la Seguretat Social. Ho dic molt en sèrio. Si tu te pots estalviar 50.000 sous mecanitzant la fàbrica de la Xina, però has de pagar 50.000 quotes a la Seguretat Social. És una opinió. És que si no, peta, eh, això. És una... Llavors, el talent necessari per fer això no està disponible. Què vol dir? El talent que sap fer aquests processos de mecanització industrials, la seva primera opció no és treballar per un partner industrial. Les cultures del treball que acostuma a haver-hi amb els sectors industrials no són les més sexis per a aquest tipus de nou talent que està arribant. Crec que això ho he desenvolupat una miqueta. Són més meritocràtics, tenen un punt de caos, se saben valuosos. Per avançar més ràpid, el missatge seria: no teniu calés per pagar el talent que caldrà per atacar aquest tipus de coses, perquè és un bé escàs i el mercat l'està pagant molt bé i està entrant en període inflacionista. A una persona que ja està cobrant 6, 7, 8 mil euros al mes, què li has d'oferir perquè vingui a treballar amb tu? I a més, estan tots locos, volen treballar en llocs que hi ha futbolins, que el menjar, saps? Aquestes... I tenen l'opció de fer-ho. Llavors, quan tu els ensenyes la teva fàbrica, diuen aquí, en lloc de 7.000 et pagaré 8.000, doncs no vinc. Val? Llavors, hi ha un problema de captació de talent. El José Antonio Marina, no sé si el teniu ubicat, és un filòsof molt interessant. Vaig coincidir amb ell en una conversa molt, molt, molt xula i em deia, però esto es como lo del Barça i el Madrid, que si ho digués jo seria perillós d'estar embolicat amb la bandera, però ho deia ell. I deia, el del Barça i el Madrid, deia el Marina, demostra que el talent és un mite. Que quan diem el talent, sembla que sigui un tio que ha nascut enginyós i ara l'hem de fitxar a veure com ho fem. I ell deia, el talent es pot desenvolupar. I la prova és que el model Madrid és compro talent, i el model Barça és masia, desenvolupo talent. El talent es pot desenvolupar. A mi em sembla que les necessitats de talent que necessitem associades al que podríem dir ara indústria 4.0 són insostenibles en talent, excepte que ens posem a desenvolupar talent. I quan dic desenvolupar talent no vull dir allò de bueno, doncs anem a parlar amb les universitats, ja ens entenen, no, aquest camí jo crec que ja no cal ni que ho proveu. Em sembla que el talent es desenvolupa dins les organitzacions. I això vol dir una cosa molt delicada, que és llarg plaç. Crec que hem de començar a fer plans per tenir dintre de 3 anys un tipus de persones dins la nostra organització que poder avui ja està dins la nostra organització i que hem de dissenyar el viatge que ha de fer, sabent que quan l'hagin fet poder marxen. I això és una altra pantalla de gestió de talent. Però la idea de ara em toca sensoritzar la fàbrica, com ho faig? Fitxarem un tio? Sou masses, a la que n'hagueu fitxat 10 ja no n'hi ha més. Llavors els començareu a picar entre vosaltres i no anem bé.
Llavors, això té un viatge que és gestió del talent que passa per desenvolupar-lo i fidelitzar-lo. Sempre s'ha dit, sempre s'ha fet, ara ho afegeixo a una, a un segment, a un perfil concret que ens demanarà aquesta indústria 4.0 per continuar o no. Per exemple, el del mail sembla una tonteria, però no ens en donem compte, eh? El mail entre la... Si tu parles ara amb gent de 16, 17, 18, 20, 22 anys, el mail entra a la seva vida quan s'incorporen al lloc de treball. No treballen per mail. Ho fan tot síncron. WhatsApp, Messenger, etc. Escolta, pam, sí, vinga, som-hi, tal. Nosaltres fem mail perquè venim d'una altra quinta. El mail és el notari, saps? El mail és perquè consti, saps? Tal i com vam quedar, t'envio la proposta que havíem pactat amb còpia al teu jefe, no fos cosa que tal, i tal, i llavors tu et dius, ostres, rebut, gràcies, tal, que vull dir, te confirmo que l'he rebut, és notaria. És el sistema de pòlisses d'abans, de sellada a l'entrada, sellada a la salida, ho hem convertit al mail. Hi ha tics culturals al darrere d'això. Hi ha un altre, es pot treballar d'altres maneres. Llavors, aquest talent nou ens posarà en aquests extrems, val? I tornarem a estar el mateix, eh? Buscarem un responsable de la intranet, que és un tio que ho diem perquè sabem que és un encàrrec impossible. Bueno, aquesta ja faig broma, val? I al final tot això es redueix en un problema de gestió. Tenim un repte de gestió, management. Us recomano aquest llibre, Les decisions estratègiques, del Marcel Planelles. Tothom que conegui el Marcel Planelles estarà d'acord que és un dels que en sap. El Marcel ha fet aquest llibre està molt bé perquè és un llibre petit, ni cabria aquí a la butxaca ara. És petit, té dibuixos, poca lletra i és curt. És una meravella de llibre. No, ho dic en sèrio. Perquè ara tots 140 caràcters màxim. Que ens fan 5 pàgines ja diem, ja és un diagonal. Aquest llibre explica una cosa molt interessant que és les teories del management han anat acompanyant els reptes de les empreses al llarg de la seva evolució. Quan vàrem tenir que industrialitzar, passar del treball artesanal al treball industrial, van aparèixer teories del management de com s'organitza el treball en cadena, el Ford, Taylor, i de com se fa tot això. Quan vas aprendre a industrialitzar la feina, va aparèixer un altre repte que era, ostres, però ara que ho faig tot com xurros, he de garantir la qualitat. I van aparèixer teories de gestió de la qualitat. I a l'extrem, el sistema de les ISOs, les FQMs, etc. Quan ja vas tenir industrialitzat i garantida la qualitat, estava tot tan estanc que vas dir, ostres, i ara com gestiono innovació amb una cosa tan pautada i parametrada? I van aparèixer teories de la gestió del management, de com es fa la innovació disruptiva, la innovació evolutiva, el no sé quantos. I jo dic, ara estem en un altre repte, que és com es digitalitzen les companyies. I el debat que amb el Marcel tenim és, caldrà un nou corpus teòric de management per gestionar això? Que jo crec que sí. O amb els anteriors ja tirem? Que no ho sé. I la primera reflexió és, abans de posar-me a inventar teories del management, una miqueta de respecte als clàssics, repassa quines teories del management hi ha hagut fins ara. I en aquest llibre el Marcel Planelles ens presenta 30 models de management, la majoria vigents, gestió del canvi, etc., Kotter, Kaplan, els que vulguis, val? 30 models de management explicats en 4 pàgines i amb un dibuixet, molt fàcil, gran llibre. Val? Abans d'entendre el repte de management que tinc ara, com el resoldré, fes una repassada, ni que sigui en diagonal, amb un llibre fàcil, perquè em sembla que estem davant d'un repte de management. No estem davant d'un repte d'enginyeria, no estem només davant d'un repte de... És com quan es van dir, hem d'internacionalitzar l'empresa. El repte és com t'organitzes. Hem d'industrialitzar l'activitat. Com t'organitzes. Em sembla que estem ara en un moment que el repte és management. Tot l'anterior que he dit és com ho gestionarem. Per tant, em sembla que necessitem teoria de management. I la meva suggerència és, abans de posar-nos a inventar coses, una repassada al que ha passat fins ara. Per tant, a mi em sembla que la indústria 4.0 és un tema de mecanitzar processos
a partir de la informació en temps real, d'una manera escalable, i que això ens obre aquesta cadena de reptes a les empreses amb les que treballeu i als sectors amb els que esteu atenent, que són reptes de com treballo la sensorització de la planta, de la fàbrica, com personalitzo ja en origen, com faig el viatge cap a serveis, com m'incorporo en la cadena de valor que s'està lluitant ara entre fabricants, distribuïdors i punts de contacte amb client, quines aliances insospitades construeixo, tinc un repte de seguretat, tinc un repte de talent i tinc un repte de gestió. Déu-n'hi-do. Per mi, Indústria 4.0 és això. Segur que veureu moltes descripcions al llarg dels anys i segur que la meva està malament, però només he volgut portar-vos un fer pensar, una miqueta d'una certa reflexió. Si ho tingués que resumir, això d'Indústria 4.0 té tres reptes. He de millorar amb eficiència, he d'entrar en disseny de serveis i tinc un repte amb el talent. Si jo tingués que mullar-me ara, Indústria 4.0, eficiència, serveis, talent. Per mi és els tres grans pals de paller de l'assumpte que ens ocupa. I ja està. Moltíssimes gràcies. Espero haver estat útil.